Territori Pimec. És indestriable parlar d'emprenedors, parlar de ments inquietes i parlar de la pime, les pimes. Totes les ments inquietes, gairebé totes les ments inquietes, jo crec que totes, el 100% són ments inquietes perquè han d'afrontar moltíssims reptes cada dia i tenim, des de fa unes quantes setmanes aquí, ens fa il·lusió tenir-la a prop, una tècnica del Departament de Recursos Humans de Pimec i és la Carlota Casado. Carlota, benvinguda, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta, parlem del concepte de selecció de gent, de perfils per al món de la feina, però el concepte de selecció integral. Integral vol dir tenir en compte moltes coses, moltes dimensions. Una entrevista curricular, una avaluació de la personalitat, proves, consultar referències molt important, entrevistar a gent i parlar de les competències que tenen. En aquest país, moltes vegades, Carlota, moltes vegades no acabem de fer la feina de contrastar informació. Moltes vegades ens porten currículums que gairebé ens els creiem i moltes vegades són currículums falsejats, senzillament. Hi ha gent que s'inventa coses. Sí, bueno, en aquest servei, a selecció integral, bàsicament, com has comentat, intentem contrastar tota la informació, val? És un servei que ofereix la màxima garantia a les empreses. Donem bastanta importància a que les empreses quedin satisfetes amb el servei, amb la presentació final dels candidats, sí, en el procés de selecció. I com has comentat, és un servei, a selecció integral, que engloba entrevistes curriculars amb els candidats, avaluació també dels currículums dels candidats. Sí que és important que en aquest tipus de selecció integral s'avaluï el candidat no només en funció dels requisits del lloc de treball, sí, que ens sol·liciten les empreses, sinó també d'aquests aspectes més relacionals, aspectes, doncs, bueno, també avaluem el compromís del candidat, les motivacions, val? Els seus valors, sí, no? Els seus valors, personalitat, com has comentat. Realitzem també administració de proves psicotècniques, és a dir, és una selecció integral que engloba diferents fases, bueno, anàlisis del lloc de treball, que és el que està cercant l'empresa, els requisits de la persona que vol incorporar, així com també aspectes personals i relacionals de la persona, com volen l'empresa que sigui aquesta persona. Val? I aleshores, doncs, bueno, administrem també proves psicotècniques, bueno, funciona una mica perfils... Sona molt complet, és a dir, Carlota, sí, la sensació és que us passeu moltes hores, sí, o molt de temps per escollir un per un els candidats, no? Sí, i aleshores, clar, passem les proves perquè també encaixin una mica amb la visió, missió, filosofia de l'empresa. I després també fem una altra segona entrevista en, sí, profunditat, avaluem les competències, comprovem també les referències, clar, perquè a vegades, eh, també és com una... Clar, és un conjunt de diversos factors. Entrevistes curriculars, entrevistes en profunditat, per competències, l'avaluació de les proves... Quanta estona és tot això? Perquè més o menys què podríem dir? Podríem dir alguna xifra d'hores aproximada? Bueno, són... Allò, per triar un candidat... Cada candidat quantes proves o quanta estona està passant proves, no? Bueno, el candidat, a vegades, en funció també de l'agilitat de cada persona, si tenim un candidat, per exemple, a les 10 del matí, sí, i pot sortir a les 2, o Déu a les 10, 11, 12, dues horetes, depèn una mica del perfil professional. A vegades hi ha candidats que amb dues horetes, una horeta i mitja ja estan, però sí que hi ha altres perfils, per exemple, més directius, sí, que els hi passem més proves... Estona, eh? Sí. Molt bé, sí, molt, sí, interessant. I aleshores, doncs, bueno, és una selecció, doncs, bueno, que oferim la màxima garantia a les empreses, que si en cas que no funcionés el candidat tenim garantia de reposició, també fem seguiment a les empreses, doncs, com està funcionant aquest empleat, el candidat incorporat a l'empresa, si s'ha adaptat, seguiu, eh? Sí, si s'ha adaptat, i bueno, sobretot valorem això, que la persona s'integri dins de l'equip de l'empresa i s'adapti conforme, doncs, a la filosofia, el valor i la missió de l'empresa, perquè a vegades és important, clar, que l'empresa ens demani poder una persona amb uns requisits molt sí, definits, curriculars, tècnics, però també és important l'actitud i la motivació del candidat envers la feina i el lloc de treball. Molt bé, magnífic. Carlota Casado, tècnica del Departament de Recursos Humans de Pimec, gràcies, perquè són idees importants. El proper dia ja seguirem parlant, ja seguirem detallant coses. M'interessa molt aquest procés de selecció, concretar-lo i anar una mica més enllà en el dia a dia de què vol dir fer aquesta feina tan important de triar a la gent per equips determinats.
Gràcies per ser aquí. Gràcies, David. Bon vespre.